Una vegada més, els trabucaires de Cardedeu han estat al capdavant d'una balada festiva. És el tercer any que Trabucaires de Cardedeu organitza la festa del Carnestoltes, aquí al Secuca o al Sarau, i normalment aquests diners es destinaven per organitzar actes de festa major, per organitzar sortides, però desgraciadament aquest any, degut al mal cap, perquè no té un altre nom, d'un edil d'aquest ajuntament, doncs tots aquests diners s'han de destinar a advocats, a taxes judicials, a pagar els procuradors i, desgraciadament, per lo que sembla, doncs a pagar una multa. El Centre Cultural de Cardedeu es va començar a animar quan l'orquestra a mitjanit va donar el toc d'inici amb el seu repertori de cançons. És la primera vegada que l'agrupació toca a la vila. Pel seu so i pel seu repertori, alguns s'atreveixen a definir-la com un nou concepte de grups de versions. Durant el descans, els trabucaires van fer pujar l'escenari i els que s'havien atrevit a anar disfressats. Es premiava la millor disfressa grupal i a la millor individual. L'aplaudiment del públic i el criteri del jurat van ser claus per decidir els guanyadors de cada una de les categories. El DJ PDF va agafar el relleu a l'orquestra i amb una sessió de música electrònica va ser l'encarregat de posar fi a una festa amb molt de ritme. No és la primera actuació del DJ a Cardedeu. També hem pogut gaudir de la seva música durant les nits de festa major, entre altres festes del poble.